Molt bon dia i benvinguts a Salut i Força. Com és habitual, els dijous obrim la nostra consulta de medicina odontològica i ho farem per continuar desenvolupant el tema de la setmana passada, les càries i els empastaments. Recordin, com els vam explicar fa 7 dies, que els empastaments obeeixen a la finalitat d'eliminar les càries d'una peça dental i reconstruir la zona afectada. El tractament que aplica l'odontòleg comença en la neteja de la cavitat causada per les càries i la realització d'un gravat sobre l'esmalt que procedeix a l'aplicació d'un adhesiu que servirà de suport en el material que s'incorpori. Aquest es col·loca per capes i s'endureix a través de l'aplicació de llum halògena. Posteriorment anirà cobrant forma amb la finalitat de retornar a la dent la seva fisonomia original i recuperar la seva funcionalitat. D'empastaments i de càries en parlarem avui dins la nostra secció de Medicina Odontològica, Salut Bucodental, amb la nostra col·laboradora habitual, la doctora Joana Rosselló, especialista en periodòncia i implants. Ja saben que marcant el número de telèfon 971 13 93 76 també vostès podran, des de les seves cases, fer les preguntes o consultes que trobin oportunes. Siguin molt benvinguts un dia més a Salut i Força. Doctora Rosselló, molt bon dia, gràcies per estar un dijous més aquí amb nosaltres. Molt bon dia, vosaltres també. Bé, doctor Rosselló, a banda de xerrar sobre empastaments, hem sabut que vostè que passat cap de setmana va estar a Bilbao fent un curs important amb un prestigiós odontòleg com és el doctor Borja Zabalegui sobre microcirurgia endodòntica. Podria explicar-nos en què consisteix aquesta endodòntica? No endodòncia. És normal. Endodòntica, i mos digui perquè serveix aquesta tècnica i perquè s'aplica. Vale. El doctor Borja Zabalegui és un dels endodoncistes més coneguts a nivell europeu i espanyol segur. Ja ell en els anys 70 se'n va anar als Estats Units a fer l'especialitat d'endodòncia. L'endodòncia, per qui no ho sàpiga o no ho recordi, és el tractament dels nervis, és a dir, quan algú el nervi arriba a la càries o una fractura, arriba a tocar la polpa de la dent, aleshores aquesta polpa s'ha de treure i aleshores se fan els tractaments de canal, de conductes. Això normalment és una especialitat de l'odontologia que solen fer molt bé els endodoncistes, és una pràctica habitual per al dentista general, però si la cosa és un poc més complexa ja ho fan els endodoncistes. I hi ha una altra part, perquè l'endodòncia és complexa, agafa el que és la dent, el tractament del canal, però clar, també envolta tot el que envolta l'àpex de la peça. Llavors, a vegades, per circumstàncies X, no s'aconsegueix treure totes les bactèries i queda un foco a lo que és s'os. I a vegades, clar, ja s'han posat corones, ja s'han posat perns, i aleshores aquesta peça té encara infecció. Avui en dia, abans se feien les apiceptomies, això ja està totalment fora de model, ja no se fa, perquè no són molt predecibles. Ara se fan altre tipus de tècniques, el que són les microcirurgies endodòntiques, i el que se fa és fer l'obturació per de l'àpex, és una microcirurgia endodòntica, i se fa per de dins, i és una tècnica que se fa amb microscopi específica per solucionar i no tenir que perdre aquesta peça i, per tant, no tenir que posar-se un implant. Anem a veure aquestes 3 imatges, vostè mos pot explicar antes de la publicitat, si mos posa... Miri, exactament. Exacte, per exemple, aquí tenim un cas d'una endodòncia que se comença l'endodòncia de la peça que està al mig i hi ha un problema també a la peça lateral. A la següent imatge se veurà els tractaments que ja estan fets, d'un costat, la que està més cap a l'esquerra, el foco no existeix, però veus que a davant el foco segueix existint. I a la tercera imatge, després d'un parell d'anys, aquest foco encara s'ha fet més gros. Clar, aquestes peces duen unes corones i duen un pern. Claro, això implica que si hem de tractar això, si s'ha de treure el pern i s'ha de treure la corona, això és un problema per al pacient, perquè se pot fracturar la peça, pot haver que... Llavors, el que se fa és no se toca la peça, no se toca la geniva, l'estètica se manté i se resol el problema quirúrgicament des de dalt. Senyores i senyors, ja ho saben, avui Salut Bucodental. Si vostès tenen qualque pregunta, qualque dubte, volen aportar qualque testimoni, a la doctora Joana Rosselló, col·laboradora habitual de Salut i Força, el poden fer criat en 971 13 93 76. Qualsevol pregunta en referència a lo que és la Salut Bucodental. Anem a fer una petita pausa publicitària de 3 minuts i tot d'una tornem. No se'n vagin. Fins ara.
i 9 minuts del migdia. Recordin que, com tots els dijous, parlam de salut bucodental amb la doctora Joana Rosselló. Ella és especialista en periodòncia i infants. Avui continuem parlant de càries i d'empastaments, però si vostès tenen qualque pregunta referent a la salut bucodental, qualque dubte, volen aportar qualque testimoni, 971 13 93 76. Doctora Rosselló, comencem, si li sembla, a repassar alguns aspectes des que parlàvem la setmana passada i, en primer lloc, què entenem per càries? La càries és un tipus de malaltia que afecta a les dents. Xerram que la periodòncia tracta les malalties que afecten a les genives i la càries afectaria a la dent. Aleshores, el que implica que si no se tracta, aquestes bactèries que se fiquen destrueixen la peça i en el moment que aquesta peça queda completament destruïda i s'ha de tractar. Hi ha tipus de càries o tots les càries són iguals? No, ara m'agafes, però crec que la càries sempre és càries. Pot haver diferents tipus de bactèries que ho provoquen. Hi ha càries que són més lentes, càries que sirven de botó, que són més grosses, però el resultat final sempre és la destrucció de la peça. Sí. Quins beneficis aporta en el pacient el fet de tractar una càries a temps? Moltes, perquè quan una càries és petita, aquí s'ha de... Per això és molt important les revisions en el teu dentista de confiança, perquè hi ha càries que són molt petites i l'únic que fem és vigilar que no se facin més grosses i per això moltes vegades li recomanem al pacient que facin col·lutoris de fluor. El que passa és que quan ja té un tamany, aleshores val la pena tractar-la abans que arribin al nervi, perquè aleshores és un empastament, és molt fàcil de solucionar. En canvi, si ho deixem estar, ja arriben al nervi, ja que fem endodòncia, ja que posar corona, ja el tema puja. Si se fa prevenció, ara la gent se'n riurà, que jo a vegades dic, això és molt barat. És que quan t'ho deixes estar. Però si tu vas fent les teves revisions i vas fent aquest tipus d'empaste, un empaste a l'any no és una cosa que pugui rompre l'economia familiar d'una família. En canvi, si ho deixes estar, sí que al final, si has de rehabilitar aquella zona, sí que és molt més car. El fet de tenir un empastament, una dent, no deixa de ser que encara que tinguem aquest empastament, que molta gent se pensa, duc la dent empastada, me sortirà una altra càries a la mateixa dent, no? Claro, o sigui, pot passar. Pot passar. Sí. Molta gent se pensa que perquè ja la tinc empastada, aquesta com que m'ha sortit aquesta càries a la mateixa peça. El fet que estigui empastada, no, això és un fals mite. No fa que aquesta peça no pugui tenir càries i que a la mateixa peça, davall de l'empastament, no se pugui crear una nova càries. Per tant, sí que és molt important que la gent entengui que això fa que traguem el problema que hi ha avui, però no fa que evitem els problemes que hi hagi d'aquí 10 anys. El que evita que hi hagi problemes d'aquí 10 anys és que el pacient faci les seves revisions i tingui una neteja acurada, tant a nivell dental com a nivell interproximal, perquè, clar, les càries poden ser a damunt de les peces, però també entremig. No passes el fil de seda o passes els raspallets interproximals, en aquesta zona no s'hi arriba. Quan realitzem un empastament, doctor Rosselló, què succeeix en son nervi dental? Pues depèn de lo grossa que sigui la càries. Si la càries és una càries petitona, aleshores això ho veu el dentista quan fa l'empasta, això són empastes d'amalgama. Avui en dia ja no són tan famosos, normalment se fan els empastes de blancs, els de composite, però si la càries és petitona, el nervi no se veu afectat. Si cada vegada que el dentista va traient i veu que aquesta càries arriba més en el nervi, a vegades s'han de posar protectors pulpars per evitar que això arribi, o si realment la càries és tan grossa, ja arriba en el nervi. Si arriba en el nervi, aleshores és obligat que se facin endodòncies. També hi ha que veure que molta gent que m'està escoltant pot pensar que a vegades li fan un empasti i li diu al dentista està molt a prop del nervi, t'ho posaré un poc provisional i esperarem a veure què passa per si t'han de treure el nervi més aviat. Això a vegades pot passar. I a vegades te la jugues pensant que realment no li arribarà i a vegades aquesta peça segueix donant dolor i aleshores has de tractar el nervi. Això també hi ha que pensar que a vegades els dentistes no tenim una bolla de vidre que ens digui segur si està afectat o segur no està afectat. El que és molt clar és molt fàcil de trobar. El que no és clar és més complicat. Doctora Rosselló, és possible que un empastament nou produeixi dolor? Sí. Ah, sí? Sí. És a dir, moltes vegades quan tu col·loques una obturació que està a prop del nervi,
Doncs moltes vegades les sensacions de fred, de calor, són molestes, no? El pacient ho nota. El que passa és que aquestes sensacions han d'anar desapareixent en el temps. En el temps relativament ràpid, o sigui, un no pot estar en dolor 2 anys. Ha de notar que al principi té més molèsties, que al cap de 2 anys, que al cap de 2 setmanes en té menys, que al cap de 3 ja quasi en té, i en els més 2 mesos ja li ha d'haver desaparegut el dolor. El dolor sempre ha d'anar cap a baix, no ha d'anar cap a dalt. Quins són els símptomes que poden notar que nosaltres tindrem o tenim qualque càries? Per exemple, el fet de beure un tassó d'aigua fresca ens faci mal o calenta. Quins són els símptomes de dir, ui, alerta que no t'has vist esforat, però aquí possiblement tens una càries? Normalment és el tema de la sensibilitat. O la gent, per exemple, que quan comença en fred, aleshores s'inici, quan ja ens fa mal en fred i calor, ja estan més a prop del nervi. Molt important. També moltes vegades el pacient no se la veu però l'intueix quan se passa el fil de seda. Una cosa molt important és que quan un se passa el fil de seda, en general entra i surt, però quan hi ha una càries el fil de seda se romp de forma sistemàtica en aquella zona. Quan això passa, és a dir, quan vos passeu el fil de seda i noteu que una zona que no s'havia romput mai se comença a rompre, aleshores aquí pot haver una càries. I llavors val la pena que vagi al dentista, que se farà una radiografia periapical, o sigui, una radiografia de lo que se diu l'aleta de mossegada, per veure entremig i veure si realment hi ha una càries que s'hagi d'arreglar. I a vegades són revisions que el pacient no nota res, però nosaltres, els periodoncistes, quan fem els manteniments, com que fem raspats a totes les peces, moltes vegades traiem i el que s'apareixia xarro no ho és i és una càries que detectam i també enviem al dentista enviem el pacient al seu dentista. Tenim una cridada de Margalida de Caladó. Margalida, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Us escolto sempre perquè aquesta dentista m'agrada molt com ho explica i ho fa molt bé. Jo li volia demanar a veure si una bactèria a l'estómac pot venir de dur dents picades. Interessant pregunta, Margalida, que acabes de fer. És que ho vaig passar de muerte. I jo me cuido les dents perquè jo faig moltes de visites, no duc cap càries que se sàpiga. Sabem que efectivament les patologies de la zona de les dents poden donar moltes malalties, fins i tot cardíaques. Però ara ens ho explicarà la doctora Rosselló. Gràcies, Margalida, per la pregunta i gràcies per participar en el programa. Agraït. Doctora Rosselló, efectivament, les bactèries bucals, les bactèries aquestes d'infeccions a la boca, per càries, etc., ens poden produir problemes a l'estómac. A principi no és la mateixa bactèria, per tant no. El que passa que sí que és vera que si aquesta senyora està clara, ella que sàpiga no té cap càries, per tant té que pressuposar que no té res gros que pugui tenir càries, que li pugui donar càries. No té res gros que sigui visual que segur que tingui càries. Si té alguna cosa molt petit i per tant això segur que no afecta. El que passa és que sí que pensar que quan aquestes càries se deixen estar, comencen ja a afecten en el nervi afecta sos i llavors quan comença a haver correlacions en la sang. I és quan comença a haver relacions amb la resta del cos. És a dir, aquí hi ha més una relació quan això se posa en marxa en tots els teixits i la sang, que és el que circula al voltant de les peces. Per això és molt important, quan tu tractes i has de fer una extracció a un pacient que té un problema, té vàlvules artificials cardíaques, doncs s'ha de fer una profilaxis, perquè sí que pot haver una endocarditis bacteriana, és a dir, gent que tingui els seus elements sistèmics alterats, doncs se veu alterar més el tema de la diabetis i la periodòncia, vull dir, però ja és quan hi ha una afectació també sistèmica i que hi hagi implicació inflamatòria. És a dir, que si tu tens una malaltia que té un component inflamatori, la boca, totes les malalties que provoquen un component inflamatori se veuran alterades. Si no, no. Això que m'especifica, en principi, tenint en compte que se cuida la boca, no hauria d'haver relació. Però és que ella ho ha passat malament, però en principi no. 971 13 93 76 estan parlant d'empastaments i de càries. Si vostès tenen qualque pregunta, qualque dubte, volen aportar qualque testimoni, 971 13 93 76 en referència a qualsevol pregunta d'això ni a la salut bucodental. La càries és més habitual, doctor Rosselló, en nins o en adults?
Clar, ja has fet de menjar molt de caramel o molt de xutxes, que diuen. Bueno, hi ha nins que són un pupàs, que li dic jo. És a dir, hi ha nins que tenen moltes càries. En general, es veure que els caos, els nivells de càries, són a vegades més importants a les edats més tempranes, no? Després s'estabilitza i se suposa que l'adult té menys càries. Això en general. Evidentment, si fas una dieta que té molt de dolç, els números de càries poden augmentar moltíssim, però en general no és així. També és vera que hi ha gent que té una predisposició a tenir càries més que altres. És a dir, hi ha gent que menja el mateix dolç, un matrimoni, l'home menja dolç, la dona menja dolç. L'home té 30 càries, la dona no en té ni una. Això a vegades passa. Per què? Perquè hi ha certes persones que tenen més predisposició a tenir càries. Ara bé, sí que és vera que pot ser que hi hagi un nin que hagi tingut moltes càries, s'hagi controlat i si fas canvis de dieta pot després tenir una situació d'adult en què el número de càries pràcticament no sigui existent. Això també és possible. Sabem que la salut bucodental, ja ho ha dit vostè moltes vegades a molts programes, durant l'embaràs és molt important. Una càries durant l'embaràs se pot tractar? Sí, això també és un fals mite, és a dir, avui en dia, clar, les radiografies que tu puguis fer són les radiografies que tu puguis... Avui en dia no provoquen cap problema en l'embaràs. Però, en general, els dentistes no en feim mai i el 99% dels dentistes, no direm el 100% perquè sempre pot haver algú que s'escapi, sempre posen els collarins tiroidals i les bates de plom. Per tant, l'embarassada està sempre protegida. Però, en general, per arreglar una càries petita no se necessita fer una radiografia. I és millor veure-lo, efectivament. Si no hi ha cap problema, se pot empastar perfectament i així s'evita aquella dona embarassada arribar a la final del seu embaràs amb la peça pràcticament perduda. No hi ha cap problema, se poden arreglar. Existeixen factors de risc que predisposin a desenvolupar unes càries? Vull dir, hi ha gent i també factors que predisposin a tenir més càries. Moltes vegades, sobretot a nivell dels nins, això és més fàcil en els nins, perquè avui en dia tot el que hi ha molt de menjar preparat per nins, moltíssim. El pa de motllo, els bocates que ja venen fets, si se compren que duen xocolata, tot això du molt de sucre a la seva elaboració. És molt millor el menjar tradicional de tota la vida, és a dir, això que les mamàs i els papàs agafen el pa de pagès i fan el bocata, és molt millor per evitar càries, perquè tot el que són sucs, tot això du molt de... Potser no és molt llaminer aquell nin, però en realitat si menja molt de producte molt elaborat, sí que al final menja molt de dolç. És millor que les coses no siguin tan elaborades. És un poc més de feina per part dels pares, però a nivell bucal, si és una persona que té tendència a càries, ho agrairà moltíssim. Sí, perquè les dents de llet se poden empastar? S'han d'empastar. S'han d'empastar les dents de llet? Si tenen càries, evidentment. O sigui, això moltes vegades és una cosa que me demanen moltes pacients, però si és de llet i caurà, no és exactament així, perquè no vols que caigui abans de temps, perquè si cau els espais se tanquen i aleshores haurà d'ortodòncia segur. Si aquesta càries arriba en el nervi, pot afectar en el sac folicular, o sigui, a l'estructura que aguanta la peça que està davall, i aleshores pot fer que surti mal formada. Per tant, és molt important que les peces de llet s'empastin si és necessari. El que passa és que, evidentment, l'odontopediatra després te diu si val la pena o no. Per exemple, la meva filla, que tenia una petita càries, però era una peça que anava a caure al cap de 2 mesos, a mi, l'odontopediatra va dir, no li empastis, perquè en 2 mesos li caurà que li està sortint la nova. Això després ja te valoren si val la pena o no val la pena. Però en general, si és un nin petit, s'han d'arreglar les càries. El fluor juga un paper important en la prevenció de l'aparició de càries? Sí, de fet, l'únic que realment se recomana és que empleem una pasta de dents amb fluor. I sempre se diu, per què? Perquè el raspall que emplees per netejar t'ajudarà per les genives i el fluor t'ajudarà per evitar les càries. De fet, a la gent que té càries, o gent, per exemple, pacients oncològics,
que fan radioteràpia, que tenen més possibilitat de tenir càries rampants, nosaltres li donem fluor amb alta proporció per evitar aquestes càries. Ja per aquí va, doctora Rosselló, recordem 3 o 4 punts d'aquests 2 programes importants que han fet damunt l'empastament i les càries. Bueno, doncs que el fluor és molt important, vull dir que de fet és un element que donem, per exemple, a pacients oncològics, jo crec que és important, que les peces de llet s'han de tractar i que la dieta juga un paper important a l'hora de tenir més o menys càries. Doctora Joana Rosselló, l'esperant que no dijous que ve. Moltes gràcies per haver estat avui de matí aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. La doctora i odontòloga Joana Rosselló, col·laboradora habitual de Salut i Força, especialista en periodonts i implants, ens ha acompanyat avui per ajudar-nos a entendre una mica millor el procés que se segueix a l'hora d'efectuar un empastament com a fórmula per curar una càries. Demà serà el torn de la nostra secció de salut sexual, com és habitual tots els divendres. De moment res més. Moltes gràcies per la seva atenció i acabin de passar un bon dijous. Fins demà.